fem aquesta moció sobre l'empadronament. Per nosaltres és un tema important, ja, i que es porti, sobretot, i se'n parli aquí, al ple, perquè és un tema que se li ha de donar valor i prioritat política. Saben que el padró hauria de ser un tràmit senzill i accessible per tothom i que no posés limitacions. I com a ciutat d'Olot ens interessa que la gent estigui empadronada i que tingui una situació administrativa regulada. I ja no és el simple fet d'estar empadronat, sinó que és una defensa dels seus drets, com la sanitat o l'educació. Per tant, han de ser una administració que no dificulti i que posi facilitat i criteris poc rígids. Per exemple, si una persona no porta el contracte de lloguer, de seguida se li pot dir que amb qualsevol altre document, com un contracte de subministraments, poden empadronar-se perfectament en aquell habitatge. En casos de renovacions de permisos de residència o de salut, els tràmits haurien de ser àgils i ràpids, però es pot preguntar a la persona la necessitat i l'urgència que té i en aquest cas doncs, fer el tràmit molt més accelerat que en altres casos. Ja que a vegades hi ha problemes d'accés a la sanitat, hem de pensar que una persona que no està empadronada doncs, no pot accedir a un metge especialista. Sí que pot anar a urgències, però no pot accedir a un especialista. També és cert que hi ha pisos que estan ocupats i que en aquests casos actualment s'envia la policia. Nosaltres pensem que en aquest cas hauria de ser, per exemple, un tècnic social, podria perfectament anar allà i elaborar un informe. Els seus informes són vàlids, són perfectament vàlids per otorgar subvencions i ajudes, també és totalment vàlid per fer un informe que el reconeixement d'aquella persona viu allà. En tema dades, sabem que Olot hi ha gent que no està empadronada. En reunions passades que vam tenir amb el gerent de l'Hospital d'Olot, ens va dir, per exemple, que el 2017 hi han atès 183 persones que no estaven empadronades a Olot. Li vam demanar, en la reunió que vam tenir fa uns pocs mesos, les dades d'aquest darrer any, per motius del Covid, és obvi, no ens ha pogut actualitzar les dades, però sí que tenim de referent aquesta del 2017, de que va haver-hi 183 persones que van accedir a urgències sense estar empadronades i eren residents a Olot. El CASC també detecta des de fa temps casos d'empadronament. És veritat que es poden empadronar allà, això jo no som conscients, però detecta casos de que no s'han pogut regularitzar la situació, ja sigui per por, ja sigui perquè no tenen on poder-se empadronar. O d'altres s'han detectat casos de gent de que paga per poder-se empadronar a cases de particulars. Per tant, sabem que fa moltes coses bé l'Ajuntament, però també donem-li l'importància que cal. Després creiem de que seguint els tràmits i tot el procés que s'ha de fer, se n'ha de fer molta difusió a tots els professionals, des de mestres del CFMI, a l'aula d'alfabetització, als administratius de l'hospital, a l'àrea de l'ADS, l'àrea bàsica de salut. I és que a vegades les persones per desconeixement o per mala informació es pensen que no poden accedir a l'empadronament i no ho fan. Per tant, els hem d'acostar aquesta informació. Ens hem llegit atentament l'informe tècnic, molt complet, molt explicatiu i molt ben redactat, i hem vist que la part final parla de temes que nosaltres també portem a la moció, que és, en aquest cas, fer-ne difusió entre els mateixos departaments o en altres entitats. Hem vist que s'està elaborant un protocol, que s'han fet sessions de formació. Per tant, si s'ha fet això, vol dir que potser es havia detectat en altres vegades que no s'havia fet del tot correcte. És un pas endavant, molt bé, ens n'alegrem. Això no deixa que la moció també porta aquests punts i que pugui tirar endavant. Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres en aquest punt ens abstindrem, senyor alcalde, perquè justament ens hem llegit detingudament l'informe que fa l'Ajuntament tècnicament sobre aquest tema i entenem que s'està donant un bon servei i no cal entrar en més precisions. Per tant, ens abstindrem d'aquest punt. Bé, aquesta proposta que porta la CUP a resolució parla d'una qüestió bàsica, com s'ha dit, que és l'empadronament, que dona accés a drets bàsics de ciutadania, serveis educatius, serveis socials. En aquesta afirmació inicial que fan en el seu text, hi estem totalment d'acord, segurament aquesta proposta de resolució està pensada per llocs on potser no es compleixen aquests procediments, aquestes actuacions administratives municipals, o potser està pensada per ciutats més grans o que no tenen un bon model d'actuació en aquest sentit, o que potser tenen un model que sí que tenen, però que és més lent i menys àgil. Ens hem llegit també aquest informe, a més des d'Estadística i Població, del nostre Ajuntament, sobre l'aplicació de la normativa. I ens ha quedat clar que les coses, primer, s'estan fent bé, que els procediments se segueixen, que s'actua en coordinació
amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, que en definitiva, potser és el més important que hem entès nosaltres de l'esperit de la moció, que s'està vetllant pels drets de les persones, especialment les més vulnerables. Per tant, si ja s'està fent tot el que s'hi demana, quin és l'objectiu de la moció? Suposem que és treballar una mica millor i anar més bé, i per tant, en aquest sentit, tot i no veure'n tant la necessitat, hi votarem a favor. Coincideixo força amb la darrera intervenció, és a dir, una vegada llegida la moció, l'informe que li vam encarregar a la responsable de Padró, que depèn de la secretaria de l'Ajuntament, jo crec que explica molt bé doncs, que la gran majoria de coses que es demanaven a la moció s'estan complint, i que les ganes de fer les coses bé, perquè nosaltres també reconeixem que en l'empadronament comencen molts drets de ciutadania, drets escolars d'aquelles famílies, drets en l'àmbit de la salut, molts altres temes. Els he de dir que només en el Consorci d'Acció Social hi ha més de 60 persones empadronades, però bé, tot és millorable. És a dir, per molt bé que es facin les coses, doncs probablement és millorable, i aquest aspecte que té a veure amb la difusió i que, com hem vist a partir de l'informe, estava encarregat però no executat, doncs bé, serveixi la moció perquè això no es demori i per poder-hi fer alguna cosa. L'únic punt que potser no els hi acabaria d'acceptar és el que té a veure amb la policia municipal, és a dir, entenc que respon al punt de la moció a una mirada repressiva de la policia, que és la que a nosaltres no ens agrada que acompanyi la nostra policia. Com saben, la comprovació aquesta l'ha de fer un funcionari públic, l'ha de fer algú que tingui l'autoritat per certificar, i la manera més ràpida que tenim de fer-ho, que al final, si ho volem fer ràpid, és precisament en interès de la persona que es vol empadronar, és la policia municipal, a qui podem enviar-hi immediatament l'endemà mateix. Si li hem de fer un altre funcionari públic, hauríem d'establir un altre mecanisme que probablement allargaria aquests tràmits. I també hem de saber que habitualment, i així us ho diu l'informe, quan una persona necessita que es faci aquesta comprovació en el domicili, doncs és ella mateixa que diu: miri, vinguin a tal hora que m'hi trobaran segur a casa. Vull dir que fins i tot ja es queda, per dir-ho d'alguna manera, la persona que ve a l'empadronament, i per tant ho podem mirar, ho podem tornar a donar-li una mirada, però jo crec que això també ja està funcionant bé i apareixia també en la moció d'alguna manera. Per part nostra, res més a dir, tot és millorable, per tant també votarem a favor de la moció, i esperem doncs que amb aquesta difusió doncs la gent que pugui estar desinformada sobre com funciona doncs arribi una mica més bé.